del Josep Maria. Hi ha obra que ja no cal parlar-ne gaire, eh? Algú més ens ajudarà avui a fer una altra visió sobre ell mateix. En tot cas, per no deixar deserta la presentació, farem algun comentari, potser entorn de la seva obra, que és el que la gent no deixa al llarg dels anys d'anar repetint quan veu un quadre del Josep Maria Solà. Sabeu que amb ell vàrem començar fa 10, 12, no sé quants anys, 13, 14... L'any que ve farà 20 anys. Molt bé. Doncs l'any que ve farà 20 anys que tenim el goig d'anar veient aquest artista, la seva evolució i la seva obra. I una de les coses doncs, que la gent li ha sorprès sempre és la sensació aquesta que té de transparència, aquesta claretat que té la seva obra. Entre d'altres qualitats, té una virtut que és no utilitzar el negre. El no utilitzar el color negre, i això ho diuen més que nosaltres els tècnics, fa que l'obra aixequi més el seu to de color. Els seus foscos màxims són verds foscs, grisos, marrons foscs, però mai arribant al color negre. Això fa que l'obra adquireixi doncs, la llum, potser tingui un sentit més acusat. I després una altra característica amb la seva obra, que és també lloada per als crítics quan parlen de la llum a dintre de la pintura, que és el color blau. El color blau és potser el color que a més gent li agrada. És a dir, si féssim una enquesta de colors, quin color li agrada a vostè, veuríem que la majoria de gent es queda amb un blau. No la majoria de gent es queda amb un blau, sinó que a la majoria de la gent el blau no li desagrada. És a dir, com pot dir, a mi el vermell no m'agrada, però el blau dirà, bueno, blau clar, blau fosc, blau marí, blau el que sigui. Blau s'han estudiat, els que han fet estudis de colors, l'han arribat a catalogar entorn de les 200 versions de blau. És a dir, que és un color que ha fet un espectre, és el més ample de tota la paleta. Finalment, el blau també ha sigut bueno, un color de referent. Es parla de... Bueno, diuen que hi ha gent que té la sang blava, no sé si és veritat o no, no? La realesa, etc, etc. El color blau és el que domina de la natura per aigua, per cel. El color blau s'associa a la roba dels nens i a rosa a les nenes, en fi, etc. No? Però en tot cas, el blau és aquell color que per si mateix és gran que s'ha acceptat majoritàriament, i és el color que dona més claror a la pintura després del blanc. La qual cosa fa que en la seva obra, quan veiem aquests blaus que il·luminen el paisatge, junt amb l'absència de negres, configurin aquest fons que domina aquesta llum, aquesta transparència, aquesta claror. Sense menysprear tota la resta de matisos i tota la gamma cromàtica que el Josep Maria ja té. Bé, no m'allargaré amb la seva presentació, avui doncs, tenim una opinió que també és molt important, la qual cosa fa que, bueno, que l'exposició s'ha de veure cada quadre l'ha d'anar veient, si diu cada quadre pot ser com un llibre i pot ser llegit com a tal. No deixar-se portar una mica per la mà de l'artista, fer el recorregut en l'obra que a un li agradi i gaudir d'aquesta obra entre cometes clàssica, que no deixa d'estar moderna i reinventada cada exposició. Malauradament, molta gent ha deixat de fer el paisatge, malauradament s'ha considerat en molts moments una obra així discutida i discutible, però la realitat és aquesta. La realitat és que no sé fins quan podran continuar mantenint el Josep Maria cada any. Ell ara està treballant molt cap a França concretament, galeries importants demanen la seva obra, igualment cap al centre d'Espanya, el que dèiem, no hi ha artistes de paisatge i els que es van consolidant doncs tenen bueno, les bones galeries els desitgen. Bueno, ja ho veurem. Esperem que puguem comptar amb tu molt de temps més, aquests 20 anys que dèiem, doncs 20 més, i que tots vostès puguin continuar disfrutant de la seva obra. Gràcies per venir de nou, i en Carles ens introduirà doncs, aquesta persona que avui ens ajudarà a entrar una mica en el personatge, en l'artista i a la seva obra. Gràcies.